Retalls de fotografies, de diaris, de llibres, de revistes i pintura. Làmines iconogràfiques que representen el món del dissenyador Amèrica Sánchez. Divendres passat, al vespre, es va inaugurar l'exposició permanent de fotomuntatges d'aquest argentí al Museu Arxiu Tomàs Belvei. L'autor va presentar la seva col·lecció de 66 peces que s'exposarà fins al 2 de juny a la planta baixa del museu. El grafista va arribar a Barcelona el 1965 quan no hi havia escoles de disseny i assegura que la seva formació ha estat totalment autodidacta. Iconografia moderna és un recull de les obres que Amèrica Sánchez ha estat elaborant durant 5 anys. Entonces empecé a recopilar imágenes, a seleccionar imágenes de catálogos, de revistas, de folletos, de láminas, todo el material que yo veía interesante que podía hacer, o sea, a recortar pedazos de elementos que me parecían interesantes. Se van agrupando y van saliendo imágenes que con el tiempo se van transformando en unos iconos muy relacionados con, más que con respuestas, con preguntas. Pel dissabte 4 de maig, el museu ha programat el taller Fem un collage, una activitat familiar per aprendre a fer fotomuntatge amb imatges de revistes i papers de colors. Durant la presentació de l'exposició es va anunciar també la preparació d'un taller en el futur amb l'autor per gent adulta.